Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. La Cambra de Comerç de Barcelona, a través de la seva delegació al Berguedà, ha lliurat aquest dimarts una placa de reconeixement a l'empresa Containers del Berguedà S.L., coincidint amb la celebració del Dia de la Cambra al Berguedà d'enguany. Durant la celebració que ha tingut lloc al Casal d'Europa de Berga, s'ha celebrat una conferència a càrrec de l'expresident de l'empresa Bimbo, Miquel Lledó, sobre el tema "Cal innovar per créixer empresarialment i fer equip". L'empresa guardonada, Containers del Berguedà, gestiona i comercialitza els residus tèxtils que genera la indústria tèxtil des de l'any 1948. Després de l'acte s'ha celebrat un sopar a l'hotel Berga Park, que ha comptat amb la presència de més d'un centenar d'empresaris, autoritats i representants públics de la comarca, encapçalats per l'alcalde de Berga, Juli Gendrau, el president de la Cambra de Comerç de Barcelona, Miquel Valls, i el delegat de la Cambra del Berguedà, Enric Montanyà. Containers del Berguedà va ser fundada per Ramon Freixa l'any 1948. Aquell any, amb la incorporació dels fills al negoci familiar, l'empresa es va constituir jurídicament. Va rebre l'autorització de la Junta de Residus del Departament del Medi Ambient de la Generalitat i es va instal·lar al municipi de Biar. Més endavant, amb la davallada del sector tèxtil, el negoci va diversificar la seva estratègia. Als anys 90, que van suposar un punt d'inflexió en el grau de sensibilització social pel medi ambient, la Generalitat va impulsar diferents accions orientades a aquest sector, així com més inversió en espai i maquinària. Actualment, Containers del Berguedà està situada al polígon industrial de la Vall d'An de Berga i disposa de 17.000 metres quadrats d'instal·lacions i 7.000 metres destinats a noves línies de treball, amb un equip de més de 100 treballadors entre les diferents empreses del grup. Les activitats de Containers del Berguedà S.L. van des del servei de recollida i reciclatge de residus urbans, industrials i de la construcció fins a la descontaminació de vehicles fora d'ús o l'assessorament a les empreses en matèria mediambiental. Bona part dels residus són sotmesos als corresponents processos de tiratge, neteja, compactació i embalatge per tal que puguin tornar a formar part de la cadena productiva a través d'empreses especialitzades. Els Mossos d'Esquadra han detingut un veí de Berga de 40 anys, Enrique J.F., per conducció temerària pels carrers de la localitat. Un veí del municipi va denunciar el conductor d'un Nissan Pickup per haver xocat 2 vegades amb el seu vehicle sense haver-se aturat i per haver-se saltat un senyal d'estop. Una hora més tard, la policia local de Berga els va informar que havien vist un altre vehicle, un Mini, circulant de forma temerària. Els agents no van poder aturar-lo i finalment el cotxe va volcar. Llavors, el conductor va sortir del vehicle i va fugir amb el Nissan Pickup, que es trobava aparcat a pocs metres i que en aquell moment els agents van determinar que era seu. Segons els Mossos d'Esquadra, abans de volcar, el vehicle circulava a gran velocitat, va entrar a diverses rotondes per l'esquerra i va posar en perill els altres usuaris de la via. Finalment, els Mossos d'Esquadra van detenir Enrique J.F. en un control policial al pas per Berga de la carretera C26, poc després de les 2 de la matinada de divendres passat, i van detenir-lo per conducció temerària. El Mini va quedar immobilitzat al dipòsit municipal de Berga i el Nissan Pickup al punt on es portava a terme el control policial. 29 escoles de música de les comarques del Bages, Solsonès, Berguedà, Baix Llobregat i Osona es van trobar a Súria per parlar de temes d'interès comú i per mirar d'ajudar-se mútuament, sumant esforços i compartint experiències. Els alumnes de 3 a 7 anys van fer un concert adreçat als més menuts que omplen les aules de sensibilització i iniciació musical. El concert, titulat La Bruixa Maduixa i el Bruixot Pebrot, va constar d'un seguit de caramelles prou conegudes, unides per un fil argumental amb els protagonistes que donen el títol a la cantata. Superpedret patrocina les notícies.
I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.